Diversos docents del Ripollès i altres professionals van poder gaudir telemàticament aquest dijous d'una conferència amb la doctora en neurociència per la Universitat Autònoma de Barcelona, Marta Portero Treserra. El seu títol era «Com aprèn el cervell» i es va centrar en les metodologies basades en l'evidència científica. Després que els participants s'anessin connectant, la doctora va parlar sobre diferents aspectes, com per exemple la maduració del cervell, com es va desenvolupant aquest òrgan quan els nens i nenes estan creixent i com això pot influir en el seu aprenentatge a les escoles. Es va centrar en diferents etapes del creixement, ja que hi havia docents d'escoles i també d'instituts escoltant la conferència. Així mateix va tractar el tema de com es forma la memòria. També va sorgir el tema del confinament i com aquest fet ha pogut afectar en els infants amb alteracions o regressions emocionals. De fet, segons un informe d'UNICEF, el 88% dels nens han patit canvis emocionals durant el confinament. Amb tot això, Portero va intentar donar eines des del seu camp als mestres i professors per poder millorar la seva tasca en aquesta època complicada pel que fa a l'educació emocional.